Quan, mentre la cosa ha estat en la fase de diguéssim, de dinàmica popular, i això mateix és un element, n'hi ha d'altres, l'ANC, tots els coneixem, això ha funcionat bé. I no bé, espectacularment bé. O sigui, el món sencer s'ha impressionat. O sigui, avui ens ha vingut a la redacció un corresponsal, el delegat a París d'un canal iranià, sí, que està fent un reportatge. Vull dir que tot ha cridat moltíssim l'atenció. És perquè la cridi.